avui és un dia especial. Avui estrenem un nou gerentor, un gerentonet de Masquefa, que es dirà Dast. Dast està vinculat amb la tradició vitivinícola del nostre poble i ha estat un nom escollit pels nens i les nenes de les escoles de la Font del Roure i de l'Escola El Toló. Aquest gerentor, el Dast, serà portat per nens i nenes de Masquefa i amb l'objectiu de fer créixer la colla gerentera i involucrar a tots els masquefins en el fet cultural i el teixit geganter. Sense més, donem la benvinguda al nou gegantonet de la colla, el gegantonet Dast! Un fort aplaudiment! Thank you.
Thank you.
Aprovem!